Quin any era quan vaig entrar al Càmera Club? Jo devia ser, quan jo tenia 20 anys, són 70, són 80, són 60, 67, fa 67 anys, o sigui que devia ser. Tenia la sort de trobar el Joan Fiter, que estava com a secretari de l'entitat, i em va fer entrar en l'assumpte de la fotografia. Ell en aquella època era un dels fotògrafs que tenia més qualitat quant sobretot amb el blanc i negre, perquè llavors només es feia blanc i negre, i em vaig aficionar a la fotografia i vaig anar a través dels companys de Càmera Club que em van anar donant consells i d'això, em vaig arribar a presentar amb els concursos mensuals, que llavors era el que jo vaig aprendre més. Vaig tenir la sort de conèixer en Josep Bosoms quan jo feia atletisme, que teníem 18 anys més o menys, i ell era un atleta d'aquell temps que ens vam fer amics, i com que teníem diverses coses en comú, l'atletisme, ell vaig descobrir que també era molt aficionat a la fotografia. Em va introduir amb el seu cercle d'amics, que tenia amics a Ponferrada, tenia amics a Salamanca, tenia amics a Reus, i sempre que ens trobàvem de viatge, que a vegades procuràvem trobar-nos de viatge amb ell, fèiem xerrades interessants i vaig aprendre molt d'ell. De president estava el Carles Gombau i el meu amic, el Fiter, que va ser el que em va fer entrar de soci, em va presentar tota la gent, que hi havia el Banyó, hi havia el Quadres, hi havia diversos, el Barat, el senyor Barat, que tots aquests em van ajudar molt i em van donar molts consells i em vaig aficionar plenament a la fotografia. El rebut que es cobrava de la gent es feia la foto que havia guanyat cada mes amb el concurs. I això hi va haver una animació molt gran i es va tenir èxit i molta gent es va donar de sort. Em vaig començar a revelar les fotos jo gràcies als consells que m'havien donat tots, i d'aquí va venir que vaig anar progressant de mica en mica i vaig arribar a un nivell semblant a la majoria dels de Càmera Club. No sé si abans del Càmera Club havia estat de soci amb el Cassinet, i tots els concursos que feien al Cassinet, la majoria ell sempre era dels primers. Un mes, 2 mesos de viatge, i això feia que no poguéssim concursar regularment amb tots els concursos. Però a pesar de tot, ell sempre que podia, i per mesos havia guanyat ell els concursos mensuals, i després va guanyar el classificador i aquests concursos més importants. A partir d'aquí, ell vaig veure que havia anat guanyant premis a Espanya, internacionals també, i realment va ser una època que ell era un personatge important dintre de la fotografia. Ell sempre tenia una personalitat seva, sobretot en l'època que les fotografies era moda tenir un contrast bastant bo i bastant fort, i ell sempre havia anat al davant d'això. Llavors va crear una mica d'escola, que tots el vam seguir amb ell també. Llavors va venir l'època que jo vaig haver d'anar per feina a València, i ell inclús va venir a casa meva diverses vegades, i allà també vam tenir, va ser quan, gràcies als meus contactes que tenia amb gent del Càmera Club de València, vaig aprendre jo la fotografia en color, i ell també s'hi va ficar una mica. I entre tots dos vam ser potser dels primers que ens vam ficar dintre de la foto en color aquí a Sabadell.
amb els mitjans que teníem llavors, que eren molt precaris, perquè el problema de la temperatura i tot això era vital amb el color, i a vegades per lograr una foto que estés passable ens havíem de passar tot un... Tenia una visió fotogràfica diferent de molta gent. Ell sempre veia les fotos. Jo inclús havia trobat, anant amb ell, que passaven per un puesto, jo feia una foto, i després passava ell i la feia. La foto d'ell guanyava premis i la meva anava a la paperera. Ell sempre veia la foto com resultava una vegada revelada i feta. El paisatge, sempre havia fet paisatges molt macos, però llavors també el reportatge, ja hem vist algunes proves que el reportatge el dominava d'una manera brutal, perquè havia guanyat premis a tot Espanya amb fotos fetes aquí a Sabadell, però sempre amb les fotos amb el seu segell particular, que era un dramatisme i un contrast molt accentuat. Ell amb el blanc i negre va ser un mestre per molta gent, perquè la seva especialitat sempre va ser el blanc i negre. Sempre havia sigut ell un dels més importants. Els arbres que havia fet amb un boira, em sembla que era a França o a l'estranger, no recordo. Aquesta és una foto que a mi em va impactar aquella època, que era una foto que jo, és de les que m'agradava més d'ell. Extraordinari. No, al contrari, ell era amic dels seus amics i tenia amics per tot Espanya. Ell anava a Salamanca i allà tenia amics. Anàvem a Burgos i teníem el Cirilo, que era un amic íntim d'ell, que després va ser amic meu també. A Ponferrada tenia l'Amalio Fernández, que era una de les figures del paisatge d'aquella zona, que havia guanyat premis molt importants. Com a persona era una persona que era amic dels seus amics i no es feia estrany mai amb ningú. A tot arreu on anava amb ell, sempre la gent veia que l'apreciaven molt i el tenien molt amb estima i valoraven molt la seva qualitat humana i la seva qualitat fotogràfica. Ell, si havia de fer 50 fotos grans, les feia fins que li sortia el que ell volia, cosa que nosaltres no fèiem. La majoria de nosaltres. Només em sap greu que ell no s'hagués ficat dintre del món digital, perquè haguera fet realment coses extraordinàries, oi? Ell s'hi va ficar una mica últimament, però era només per fer el tipus de foto familiar, que també havia fet de molt bones, però no ja dintre del nivell que tenim els d'ara, que estan dintre del digital, que ha canviat la cosa totalment. Ell, a part de tenir una visió fotogràfica molt accentuada, ell tenia la gran afició de l'atletisme, que inclús quan es va fer gran, no fa gaires anys, havia guanyat premis internacionals europeus dels veterans de l'atletisme. I esclar, ell sempre, amb aquesta afició de l'atletisme, inclús l'esquí, havia fet coses molt interessants. Perquè ell de jove era un atleta normal o repuntava o feia ben bé... No, ell havia tingut... Havia competit com a atleta? Sí, ell havia competit, havíem competit, perquè anàvem, per exemple, a Girona amb l'equip de la Jazz a competir, anàvem a Montjuïc. Ell, la seva especialitat eren els llançaments de pes, disc i javelina. I córrer, potser no tant, però també havia... I la teva? La meva també eren els llançaments i córrer una mica de velocitat. Una mica de velocitat. Era de la UES, també? Sí, ell sempre ha sigut de la UES i ha fet excursions contínuament. Ell ha voltat, sempre li ha agradat voltar, sigui
com que estava acostumat a viatjar per la seva feina, després amb la UES, sempre que s'ha presentat l'ocasió, s'han anat a tot arreu, cada setmana feia una excursió allà on fos. Tenia amistat amb en Cuscó, que era un dels que portava aquesta escola, i va tenir l'ocasió de fer aquests reportatges que realment també van ser d'un impacte bastant important i un treball molt ben fet també. Jo, primer, amb els concursos mensuals no hi participava assíduament, però hi ha moltes fotos que havia guanyat ell el concurs aquest, vol dir que algú sí que hi participava. Ara, ell era una institució perquè havia guanyat concursos molt importants a Espanya i premis molt importants també, i a l'estranger també. A Reus feien aquell de fotografia deportiva, d'esports, que va guanyar un i no sé, em sembla que va ser el primer premi. Ell feia com jo, que el temps mort de viatges l'ampliàvem sempre a posto d'anar a fer el cafè amb la colla i això, anàvem amb la màquina allà on fos, oi? Pot ser, sí, exacte, té a veure el color, perquè amb el color invertíem molt temps i la veritat, el rendiment, el resultat era nul. Va sortir bé, que tu vas dir aquesta foto la puc presentar en un concurs. N'acabaré prenent. Potser soc bo. Va ser perquè en un concurs d'aquests del Càmera Club hi havia una sèrie, un tal senyor Banyó, que ja era una mica gran, i em va donar quatre lliçons. Em sembla que s'havia de fer un bodegó. I jo vaig agafar un canelobre que tenia de plata, vaig posar una poma, no sé què, i la vaig ensenyar. I van dir, ui, aquesta foto ens agrada, i d'això la vaig presentar i em sembla que va ser dels primers del concurs aquell, oi? I llavors això va ser l'enganxament a la fotografia. Vaig passar per la Foca, un altre de segona mà, que no em recordo quina marca era, després ja va venir, després de la Foca va venir la Voigtlander, la Prominent, després de la Prominent una de les Zeiss també, que estava molt bé, i després ja va ser la... I la primera? Aviam, la primera foto... La primera foto que vas fer? Que vaig fer jo. Sí, què vol dir? Revelar o disparar, no? No, disparar, vull dir, una foto que... Sí. No? Aquesta foto ja comença a ser... Jo li vaig demanar, que devia tenir, no sé, 14 o 15 anys, li vaig demanar una màquina de retratar al meu pare. I el meu pare em va comprar un trasto gros així de baquelita. Va sortir un porquet quan apretaves? No, però l'objectiu anava cargolat així, però cargolat amb un espiral, i el havies de descargolar per fer la foto. I vaig anar a Mura a passar uns dies i vaig fer unes quantes fotos. I esclar, vaig portar a revelar les fotos i eren una birria absoluta. Fotos del poble de Mura, fotos d'alguna... Però esclar, em va agradar, vaig pensar, coi, això funciona, i llavors aquí va anar la cosa progressant, una màquina una mica més important. Diguéssim, a l'entitat també us trobàveu, no? Hauria de ser el lloc normal de trobar-vos, a l'entitat. Sí, però com... O al ser tan amics, vosaltres quedàveu... Sí, a vegades havíem fet excursions a part, ell i jo, i a vegades venia a casa, jo anava a casa seva, però a l'entitat no coincidia massa perquè, esclar, no coincidia el viatge d'ell amb el viatge meu i anàvem cadascú pel seu cantó. Casualment ens havíem trobat 3 o 4 vegades a Burgos, a Ponferrada i algun altre lloc. Però era casual, oi? I vosaltres éreu amics personals? Sí. No solament de fotografia, sinó que ja venia que potser el vincle era de la feina, però va ser un vincle
intens. Sí, sí, sí. I sortiu les dues parelles o era una cosa entre vosaltres? No, sortíem, alguna vegada havíem sortit, però no érem habituals. Ell tenia un grup d'amics i nosaltres en teníem un altre grup. Coincidíem amb els dinars i les festes que feien a la Joventut Atlètica de Sabadell, perquè ell també era un atleta d'allà i amb això també coincidíem bastant, oi? Tot i així, la vostra amistat va venir per l'atletisme. Sí, va començar amb l'atletisme, sí. No pas per la fotografia. Amb l'atletisme, sí. Llavors no sé si ell va ser primer que jo, soci del càmera, això no ho tinc clar, però esclar, això ho podríem mirar Sí, amb els papers. amb els papers Tu te'n recordes de la primera foto que vas fer?